Esta Beatriz. Ascolta, Lupanuco. ¿Tú sabes a qué año me vas a decir no? Pero, ¿a dónde que estás? Ahora mira, en la font de la teula, en salud, que aún va la corda, valua, ara, volava, jo crec, que ni per més que faci el xic, mira la xica, res. Pero esa salud, ¿qué está pensando? Despreciar el al mundo. ¿Es que no me voy en pie? No es que ¿Es que acaso no te picó? Tenía un arte en el poble, en mis ranchos para los chicones. Ni para mitjar botifarros tampoc. ¿Qué? ¿No me servís entonces? Sí, se rifen. Mira, sense anar-me lluny. Tina, la vecina, i Tona, la becona, no m'espero una miradeta de no manejillos tan plenes de borraura. Mira, que usted también ahí li donaré a Tona, la becona, la Saracona. Y a Tina, la vecina, la Persipilina. Pues el meu xic és guapo, simpàtic, elegant, i enganxo, i sa salut perquè té que fer-li tant de asco. Pareix mentira, pelendenga, que tú no ho sabies. Mira, salud. Y la seva germana Toneta, que es pengen en dos xics, que són forasters. Tafarrons. Exactament, tafarrons. I què fem, Bufanó? Jo no sé com mirar, el xic no vol ni menjar, ni dormir, es que encau en un bloc de la llança verde. Mira tu, eres el més sapo del poble, hombre. Ya, tú tampoco estás tonta, con agua. És que tonta. Jo molta planta, però ja de raïs. Quina m'ha quedat jo, padre noto. ¿Qué tú has dicho? De que yo no te recuerdo. De que te queda la verdad, Calla, mira. Mira, el germà major de Escaparra, de que te rondaba. Ay, calla, mira. Pero mira, a tu tiraba el señorío. Y te la traes a servir a Valencia. No, Bufanó, porque te vas. Resulta que la madre hermana de Gloria Estiga, la viuda, y quan va faltar pues es va quedar sin dos a su leche. Y yo vaig anar a València a criar els fills. Jo la vida davant, a fer d'ell un home. El vaig col·locar en una de les millors tendes de roba de València. Jo mandava, jugaré lo que fera falta para criar esa criatura. Y ara que el fill és un home de cultura. Ve al pobre, és tanta boca de la que coneixen, que la ja s'agrada. Mira, agua, mira. Mira quina parelleta tan més bonica, No, diga quin morro de paella a sobre. Pues, ell només en la baba que li cau, a omplir els dos cantos que porta. Bé, jo t'ajude, en correctatge t'ajude, però no el penses que ho faig per l'interès, per endegar. Mira, jo mentre les vaig a morir i trobar la filla, de la xicona. A veure què m'alega per despreciar el nom de vos, que és més guapo que un sol. Perquè diu la filla. Mira, Laura, jo me'n vaig a casa de l'alcalde, perquè crec que vol que em faci un prego, saps? I d'ahir no vaig a pregonar el que han parlat aquí. No? Vinga, tranquil·la, tranquil·la res. Oye, para cada dia. Hola, Bufanó! L'enhorabona, xaval. A mi l'enhorabona per què? A tots, perquè és que feu una parelleta i allò que es diu l'òpera crua. És que pareix que un cromo de total, Ella era una xicomina més nana que jo. Creo que encanta que ja em va acabar. És que no he vist en tot el poble una parella més ben triada que la vostra. Que ho digui. Ella és la rosa trampana. Jo, una vaga de nada. Volem una buen perfume. Yo me olé un barco con galgo. Mira que ni tú eres raro ni yo soy vara. Y tú algo así, callarte se la vara que busca al alcalde. Mira,
taruller. Y cuando arribo a mostro le inventado el racle de la sal. Ah, sí, pues tu res com una gallina. Mira, desde la ponta hasta així, tirant i tironet al cor. Home, és que ja m'he fet carregant. I tu a mi, tot això de la tiquilla que tens, m'ho tenies que haver dit en la fort. Saps qui t'haurà portat els cànters? La tia la vegantia. Pero si todo lo que está diciendo, te odio para que te encariñes més i la mofes, joder. Pero si yo la mofe més que la pera en el tabac. Mira, sí, jo ja t'he dit, ni idea, que mentri ho sé i l'euiva, jo no m'emparello a ningú. Però per a mi, si l'Eusebi dice, fa 6 mesos que no t'escriu. Pues ves a que va a caminar. Jo vaig jurar que l'esperaria i l'esperaré. I si no m'escriu, perquè no sap escriure. Sí, claro. Y no t'ha enviat ningú mal recao ni d'estia ni de res. Per no enviar-li, no l'ha enviat los papeles clau de telegrama. Llegué bien. M'alegraré de que t'alegui. Hablar con Eugenio. No li escriu res. Pues jo, terme que terme, ja tornarà. I hasta quan la guardes? Hasta sempre. Esta voce con los amantes de Piruet. Tonta ella y pavaya. Pa después de 5 años, esperando, va ella a estar en un hambre. I després es morir per ells. Pues tú no sigues aguda. Estarem y la esperem cagar. Y si no torna, pues sale burro, tira la I si torna, què? y compré un carro y que nos pasé ya así confiamos en armonía, yo me pasa a vivo, comenta más. Mai es de bares. Es que convents de València, pues el penses que aquí tot és igual. Està buit, està no buit. Pues les xiques d'este poble solen tenir una paraula. Sí, pues sí. No, pues no. Nunca me cae el rayo de punta. Encara que s'acuerda el mono. Mira, grano teta viuda. Así en este poble estem molt atrasats. Tu tens que vindre a viure en mi a València. Viurem en la Sánchez. Allí tot és elèctric. 1, 2, 3, pim-pam, el ascensor parats, extranjers robados. Y el teléfono siempre comunicando. ¡Feliz! Una sorpresa baixa. Mira, tienes que pobre. No tingueu cine, ni tramvies, ni tabaco rubio, ni extraterrestres, que esteu molt atrasats. Sí, però, mira, a València n'hi ha més maltratats, més desgràcies i més mal. En Valencia som europeos y patriar novia, si no t'agrada un género, por el trago en la trepopelín. Ah, sí? Pues les xiques d'este poble, en la que tries t'aguantes, i t'aguantes tu, i t'aguantaran tots els joves del poble, perquè mentre ho ser i me buima, jo no m'emparello a ningú. Mira, agafaron una Mira, puta esta vez yo ya está plena. Esta tía, pues me la bola de vinagre. Y lo que pasa es que por mí yo es para mí. Mira, en esta ya van 15 cromatos. Sin probar está uno. No flores. Mira, per quilos, en 20 un retillo, en cabo el recorrido, el muro. Mira, en Valencia tomes no flores. No, pues ya no flores. Que te
L'estornella vol vostè per mi. Què tal? L'estornella té un ull que pareix una cua de sardina. I en l'altre ull li suma l'oli per tenir-la. Tú que la voz guapa, joven, rica. Mira, l'hambre ja no queden en el poble. Ja, jo sol és vull la salut. I sense salut me fa molt. Mira, Toco. Toco, On vol que toqui? a casa. Em faig paperena. Un edificio de primer. Jo ja l'he anat un dia. Pues me faré para sopar una rocineta de potete. I a mi ja s'ho fa. I tu, morir de fam. Sí, com ja s'ho pataré, vull que em faci un enterro de tercera categoria. Que m'enterren en un ninjo de tercera trama. Que em porten una corona de filandro. De allí de la cometa, el rico. Las hermanas, que tampoco van ni visita de casa al mestre. Eso que es mestre, quita una seguida. Tia, jo també tinc una seguida, però la salut me l'entortilla. Ah, mira, Consuelo, que al mestre també li donen classe. Al mestre que li donen classe, que prou m'haurà donat aquest examinat. Vaja. Que jo em quede a veure si el Vitori del mestre hi ha algú per enganxar a la cometa. Lo que poses tu por echar. En València es diu dissimular, que pareix que estiguen en el caldo i estan en les tallades. ¿Y qué faría yo para consolarme a este chique? Y lo guapo que es. Al retiro, con el rato escenario, un passeller de la descaesa. Ana bé, al bancao de també poquet, però és que no m'estàs cansat. Una mitja trencaeta de color que el toque. A mi em pareix que si pensáreu menos en lo que teniu per allà i més en lo que teniu per aquí, de altra manera ho teniu que estar. Adiós, no con agua. No se les venga, no sé què se fa. Perquè aquí moltes telemengues, en diuen la telemenga, però altres solen tindre moltes dengues i fan cara de la menga. Si algú ho diu. No va cagar. El pobre, que els apodos, representen més que el nom de Paquetitos. Clar. I això ho ha dit per mi, que perquè som llengua de la Gràcia Cotinga, pensa que dic entre malcrios i con res. Porta vostè portar les flors del jardí? Per què ho dic? Pues, perquè si se'n donen unes més i unes menors, se'n podria regalar més plantes. Però si estan mosquies. Però això no passa, o no? Perquè demà en gastaran més. Que a vostè també li agrada el flors. No. Quan anem a de vostè, calcule. Vostè sempre té paraules per tot. I vostè mai té una mirada per ningú. Que no es pot pensar, Sap que encara no m'havia ficat en què vostè em diu clau? Que tonta, pensa que vostè ho sent de nou. Un coixinet. I forma de cor. I porto clavades 7 agulles negres. De 7 colors, que són els que li amarguen a vostè la vida. Soltat. Tristor. Fredat. Llàgrimes. Agonia. Amargor. I ausència. Ixe és el més gran dolor. L'ausència. Perquè no va deixar viure ni de nit ni de dia. No m'ha cristat. Jo li vaig donar la meva paraula que no volerà dir i jo vostè respectar en una vella amor. Però un
si una menos può cumplir, si uno es dos olvida. Yo no. Pero... Enrique tampoco, estoy segura. Veré que después de sopar quisiera volver. Y entonces ignorará esos problemas del destino que necesite afrontar el sentido de la normalidad. Estás invitando todo. A soñar, A abogar de la atmósfera. a vivir en la ilusión, que es vivir en los descargos. Que de sobra sabe que así en la tierra la realidad es nada. Comunidad. Si más esa esperanza de poder es la misma. Hola, compañero. Compañero, pero prefiero. Pero yo es que estaba ahí abajo. Veient si m'haurà de llestre, però un cas tan verde. Que ni és clar. Pues que... Patanera com la meva. Vos penses que... Jo soc més franc que vostè. Ja que no podem ser cunyats, donem-se les mans com a germans. Tonita és víctima del desamparo. A la Toneta li pega per plorar i a la Salut per riure. Són germanes i no es pareixen en res, en una cosa, en despatxar carabasses cada 3 per 4. Escolta, tu. Mira, jo soc foraster. No he conegut ni a mi ni a Sergi, además de Paró. Mira, escolta. Quina classe de peces me dediquen estos personatges? Va dir una casca. De l'Eusebi i l'Enric, dos tintes, dos puximandes que enviscaren en paraules a les xiques més guapes, més riques de l'animança, però clar, tropezaren en la botiga, en la sorda, que va dir que de guagua res, que no es casaven en ells. Entonces estos van pensar de ser rics a la més canerada, perquè a mi que n'hi ha dos, una està dalt de l'altra. I entonces, cobai, tu vols fer-te ric, que li quedes així. Que vas a estar per viste i en 3 mesos tires el compte. I vull decir que les oblides per aquesta promesa que es ve. I la llum de l'esperança. Ni una garrotapa ni la llum en mi. No està recitant la cosa. No. On està la social? No em diu no. En l'esperança. En l'esperança. En la esperanza, es que yo está tonto. En la esperanza de trencar el manso y la deixar en panza. Pues yo no me negué así. A estudiar-la, a perseguir-la. A mi m'han dit que el que la sigue la consigui. Tranquilo. Però que ara estàs tu així. Calla. Que m'han enamorat com un burro. Mira, cada un se enamora con lo que es. Bueno, ayúdame a conseguir a la chica y el no me la toquen a la regional por lo que mueres, pero ayúdame a conseguir a la chica. Mira, yo he trobat la manera de que Salud siga tema. Per favor, la sacariana, la tu. No, que jo això no ho vull. Això em degrada a mi, jo, per què dius això? Que tu que has ficat a un tot, però que no. Això es diu sacariana perquè és la sària de les persones. A tu. No, mira. Anem a molest. Com tu ja saps,
va fer-se la demanada de la nòvia és quan es parla d'interessos. I és quan els pares fan el lot de les xiques. Pues mira, tot està en que tu aconseguissis per el lot de salut el ròssic ball que tenen. I així, quan tu et cases en salut i te'l donen, tu me'l regales a mi. Això està bé! Això està bé! Jo el regales a mi, no? Això, el careto ese no le va a costar lo menos 1.000 duros. Pues el país va a sacar el corretaje, ¿qué más bien que el país tal? Pues mira, ¿sabes qué te ha de decir? Que de más, pero no más que quedó, Vine así y ayúdame a conseguir a la chica. Sí. Y el doble rocío, el carro y lo que vuelve, todo ayúdame a conseguir a la chica. Pues verás, atén. Verás, com tu ja estàs escrit, Salut està esperant des de fa mig any cada ocell no sap escriure. I per lo tant, Salut no coneix la seva lletra. Tu li escriuràs una carta en lo que jo he dit. Li ficarem dins d'un sobre i li posarem un sello d'Ixos d'Amèrica, d'Ixos que tu t'arrepegues, li entreguem la carta a Gori, el cartero. Gori li entrega la carta a Salut. Salut, la chica, la lliga, la mastega. Reflexiona així com 7 minuts i la chica és teu al tildó. En 7 minuts la chica del món. Fica-li 10. Lo que no me lo haces tú. Que no dic. Te va a escribir la carta. ¿Quién va a escribir la carta? És que jo no puc. Tinc que fer un pregó. Venga, que estás de pregunta. Eso que estás de pregunta. Y escribirme la carta. Creo que Gori podrá entregarle la carta de la entrega a Salut. I Gori, mare, mira, Gori ne té 9 de família. I jo li puc llevar el carrer. Ell veurà el que m'estic com bé. Així que dirà. Irán a escribir la carta enseguida. Y la donen y está limpia un banal del brasero de Salut. Yo creo que la que trae la copa de la muerte. La salud es una cosa que la hace usted más a corto. Va lo que le da la gana. Y debería usted de tirarse del ramal. Mira, y horrura de sermón, porque usted no la sentí. Y había que poner al predicador. ¿Dónde me daba el brazo? Y pegaba que fuera en la cama. Vamos a ver. A mí parecía que se me dio. Y me ve mala chica. Ya voy a decirle la que ven en vereda. ¡Salud! ¡Salud! Me pico a poco. Mira, esta cosa de la cataplasma de la ropa, de más una de las cenas, me se responde hasta para poner. ¿Qué pensaba usted? Me dice de los hijos. Mira, en rabos de sidera, mete un treball de sanador, que m'ha provat molt. Seria una llàstima que per un malentès la seva neboda Salut era la proporció del nom de Moquillo. ¡Salud! La salud es la alegría de la persona. El nom de Moquillo és un diamant enganxat en el pit. ¡Salud! Mira, la salud no se sap lo que val hasta que perd. ¡Salud! ¡Que quina alegria! Y que tiene un impacto para mi deporte.
Oli també és la Marqué, ja m'ha aclarit molt. De nit, ja sé, la una, les dos, i les tres no les sé, perquè estic dormint. Esta forma mi forma alta. Com vaig estar, tia? Ai, m'has collit a Renàlia? Después de tomar, que era una tarjeta de la bodega. Al gat, fer-li calaguada. I s'ha passat tota la nit haulant. I això és mal de ventre. Això, Bonica, és la gata de les partenyers, que porta prepolicats a tots els anys del poble. Això no està Bonica. Quin dia les va germana que n'hi està? No vaig dir. Fica, que no te sollicite ficar-me ribaco capital. Tenir que prendre molt en serio lo del festeig de la seva neboda. Pues sí, clar. Jo ja ho diria. És de mal i prou. Els caparrons, després de mig any, han fet 20 trencats. Què? Mig any! Ah, sí, mig any passa se prove. A este pas no mainarà la sequia. Què volia, tia? Ai, mira-la. És la plegueta del meu tabac. Pobreta, dorm dur. Tu no t'apures, mante, que tot s'arreglarà. No te'n pares, que una tia no faltarà mai. Salut, mira, la tia i jo parlàvem respecte al test que estàs perdent, que és una llàstima, perquè una xica del teu rubro, de la teva simpatia, del teu tipus, pues podries anar a canviar l'estat i aniré, però quan el meu ocell hi vulga, tu després de lo que convenga. Has tingut carta avui? Encara no he jugat de correu, tia. Pues ja fas lo que t'ha dit. Si per tota esta setmana no tens carta, ja m'ha cansat d'aguardar a esos hombres, que del teu bé, I si no, pues trauré la verga. La que me zumbava vostè el seu home. I veuràs com te veuré. Pues jo aguantaré. Eusebi aguantarà. Pobre, ella ja patint i lluitant per mi. I jo ara, així de saber en un altre. Pues no, tindré que t'afiar cansa. Pues que s'assente. Mira, les picones se burlen. El chiste es horrible. Ya estaban hasta canzonetes. ¿Canzons? A ver, plega esta canción. Sálvame del taparrón. No queje per lo que em queje, sinó per lo que em puc queixar. Tu me raccontes que de pronto apareix un cel per ahí i molts anys per això. Mira, tu vols a la xica sí o no? Està clar. Ai, si la vols, no s'arrisca i se no passa la mar, sabies? És que jo no sé nadar. No mereixes lo que estic fent per tu. No, fill meu, que estic tratant-te. Però si pot treballar. Home, vaig a fer un pregó. Mira!
Horas, ¿cómo estás, Soma Salud? Bien. ¿Y tú? ¿Tú? ¿Picaste? ¿Picaste? ¿Y si es preciso? ¿Tú no eres preciso? Ella será la que me saca. Además de tu mujer, hombre, y el cariño, que te digo, que te digo. Que ocupando, es que tiene un escorrete en vez de docente. Prueba la trompeteta. La trompeteta y pren. Así es lo que el señor alcalde me ha dicho que digan al tren. Vale, va. Y yo parezco a ella. Un gas. ¿Tú? Que consistía. Eso precisa las especies. Además, tengo la mitad para que se la sepa. ¿Qué pasa? Pregó. Cariño, simpático, y en una verde baritona. Digo que el señor alcalde, que tot el que tinga el carrafort, que vagi i declare la porcà, que s'ha manat que es faci una llista de tots els porcs del poble. Al final los animales no pueden ganar debajo del pobre. ¿Qué? ¿Qué es para cerdo? Ah, pues yo pinche frito. Encara més. Es fa saber que tot aquell que estiga al descobert en els pagos de canals i canalons, que vinga i que pagui, que no siga camut, que si no després li penarà. Enganyament. I es fa saber que al diumenge al vespre en el carrer Major n'hi haurà un ensaio dels xiquets de l'escola a càrrec del mestre de jocs populars. Pero no te has dado cuenta que la tens en la butxaca, ¿ves? Sí, en la butxaca. Jo crec que no. Jo sí, Álvaro. Anem a deixar el teu perquè és que... Ui! Ja està cerquem la porta de la cantarella. Tito, si vols, mira, si vols prenguem la carta, la trencalla, pues no digues a mi que vols a la xica, que res, que no la tindrem. Solta-li la carta, oi! Ara, la tenim que repassar un cotxe, Per què? Que no li han picat, m'alegraré de que t'aligui. Que encara que li piques no te queda guiat, així que, Demon, i tu vols? Molt de cuidado, no chivarte, que saps que el sube la cartera, Ten cuidado. Ten cuidado. El cartero, así porta una carta per a Salut, Casaña i Gasando. ¿Carta para quién? Salut, que tens una carta. ¿Carta para quién? Bueno, adeu. Querida, salud de mi alma. Querida, sabrás que al recibo de esta, Serena, Salud, sabrás, ya, ¿ella qué? Ya, pues sabrá, la letra no está clara, habla.
agressiu